La vespa velutina, coneguda també com a vespa asiàtica, segueix expandint-se pel territori. A la zona de Camp Blanc de Santa Pau se n'ha trobat un niu les darreres setmanes, però de moment no es treu perquè els agents rurals ja no es fan càrrec de la seva retirada a instàncies de la Generalitat. Ara només es procedeix quan afecta directament a les persones en zones urbanes, però en l'àmbit rural, territori i sostenibilitat ja ha deixat d'actuar. I llavors vaig parlar amb el parc, van venir els bombers, els bombers van dir que ells no podien fer res, que sempre i quan no fos un lloc urbà ho portés algun perill. Van venir els agents rurals, els agents rurals van dir que ells no, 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 eren, no en aquell moment no se'n cuidaven ells, que això, doncs, que no, que no podien fer res, que semblava doncs, que l'any que ve l'única cosa que podem fer és mirar, de fer, de fer-ho baixar, però això és impossible l'alçada que té. Des d'aquest 2016 la competència s'ha traspassat als ajuntaments i consells comarcals, i en el cas Garrutxi això afecta el Sigma, que ha de contractar una empresa privada per treure'ls. Però això pot fer repercutir els costos de la retirada del niu de l'espècie invasora en el propietari del terreny. Hauríem de saber el cost del cime, perquè diu que hi ha càrrec del propietari. Jo crec que no hauria d'anar càrrec nostre, perquè de càrrecs en tenim moltes. De plaques en tenim moltes, i posar totes les càrregues sobre nostre jo crec que no hi hauria bé. Jo crec que això hauria d'implicar una mica l'administració i els ajuntaments si és que aquesta vella sigui tan dolenta perquè si quedem sense abelles, eh, malament per l'agricultura, pels aures, per la planta, per la fruitesa i per tot. Eh? Els apicultors gironins avisen que si l'expansió de la vespa asiàtica es manté al mateix ritme, en dos anys s'extingirà l'abella comuna a la demarcació. Durant el 2015, els agents rurals gironins van treure 150 bucs de vespa velutina, mentre que només s'han retirat 23 neus aquest 2016, tots en espais urbans.